El temps no para. El decurs del rellotge resulta inexorable i és per això que fa 8 dies de la desfeta del Botànic, però també en fa uns altres tants de les inundacions de les comarques del sud del nostre país i 54 de la revifada bèl·lica al Sudan i 110 dels terratrèmols de Síria i Turquia i 464 de la invasió del territori ucraïnès. A més d'aquestes dates significatives, avui s'ha de tenir en compte que el calendari cívic subratlla el jorn com el Dia Mundial del Medi Ambient i és per això que ens sentim obligades a fer una mirada cap a la recuperació del nostre planeta. Una recuperació que sols serà possible incrementant la consciència ecològica de la ciutadania i sobretot el pressupost necessari per poder-ho fer. Tot hom hem de fer la nostra contribució.